Hola, en aquest vídeo d'avui aprendrem un punt que se diu el segon. El segon és un punt que he dit que no s'aprèn a totes les escoles de ball, però jo quan era petita me'l varen ensenyar. I penso que té molt de valor perquè ens ajuda molt a el que és la coordinació entre dreta, esquerra, que això és una cosa que a dins el ball de bot fa molta falta. A vegades hi ha gent que diu jo és que el tema dreta, esquerra, me faig un embull. Llavors, practicar el primer en el segon, que és el que farem avui, us anirà beníssim, d'acord? Vinga, començam. El segon, així com en el primer començàvem en el peu dret fent una cosa cap endavant, com recordar, 1, 2 i 3, i doncs el segon és ben igual, però farem una cosa cap enrere, sí? 1, 2 i 3, 1, 2 i 3, 1, 2 i 3, 1, 2 i 3. Senzill, ja? I d'això és el segon. I com se fan els braços? Bé, si en el primer el braç era braç esquerre en l'aire i braç dret davant, en el segon, per complicar un poquet, és a l'enrevés. És a dir, braç dret en l'aire i braç esquerre cap endavant. Així és el segon. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. Llavors, si haguéssim de caminar, com seria? Començaríem endavant i aniríem caminant cap enrere fent segon. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. Llavors, per què m'apareix útil que ara que ja sabeu això ho combinem en el primer? Perquè el punt quedaria d'aquesta manera. Anant combinant i ara faré 3 primers per caminar cap endavant i tornaré fent 3 segons. D'acord? Vinga, som-hi. Fem els braços, ens preparem i 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. I segon. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. 1, 2. I una altra vegada primer. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. I segon. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. Vinga, i això ara ho farem amb música, a veure com quedarà. Bolero de l'amor, de música nostra. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. I segon. 2 i 3. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. Heu vist que senzill? Bé, doncs, intenteu fer-ho totes les vegades que pugueu, 3 cap endavant i 3 cap enrere i, sobretot, al tanto en els canvis de braços, d'acord? Que això serà una base fonamental per als propers punts. Vinga, ens veiem en el següent vídeo.